Venga, mi cama, me cago de perico que no te emparso. ¡Wow! ¡Qué de bruto! Això que és el que t'ensenyen a Mallorca. Ni s'han pelat aquests, només que té aquí damunt. No, si encara revessaràs tronc. És caparrut en Miquel. No, és que per aquí patina un huevo, no vols que ja m'ha arribat a ser blandita de segur. Ara, un cop, ara. Un cop. Fes el salto del tigre, man, Miquel. Va, Joan, un, dos. Dos, vinga, dos. Espera. No! Que no! Gira, no, gira un gol, que haga un cop d'esquerra. Typical Andertalus Spanish. No, és igual. Gira'l. Gira un gol. Tu tens un cop, no sé si per a... Altura, jo un tol. Bota. Però no han versat. Joan! Això com que és que no han versat. Sí, después de esa peinada de café te peinaste... Mam, me cago en Conan, mira. No, espera. ¿Ya cómo lo han dejado? Joder. Ya.